Hola a totes, com esteu? Espero que us agradés el tutorial de la setmana passada i que totes féssiu el turbant. Aquesta setmana el que farem és un coletero, veieu? Totes sabem el que és, però té el seu punt de complicació. És facilet, És per les que comenceu. Us explicaré com fer-ho. Les modernes li diuen scrunchie, nosaltres de tota la vida coletero. Vinga, som-hi! Necessitarem un tros de roba que faci 50 per 10 i una goma de 20 centímetres de llarg. Ho doblegarem així i cosirem la part curta. Començarem posant plana la costura una miqueta així amb la ungla. Ara ve la part una mica més complicada. Fixeu-vos bé com ho doblego. La part interior així i després aquesta part superior per damunt. I cosirem per aquí. Us ho podria ensenyar a fer d'una manera més senzilla, amb una tira, i després cosint a mà, però així aprendreu a cosir una cosa rodona i queda molt millor. Fixeu-vos bé com ho vaig anant fent. Vaig estirant del davant i vaig anant acabant de fer la rodona. Quan donem tota la volta i arribem quasi al principi on hem començat, deixarem 3 dits d'obertura per poder-ho girar. Per l'obertura, veieu, podem estirar i ens sortirà la rodona sencera. Per aquest forat hi passarem la goma i finalment ho cosirem. Amb ajuda d'una imperdible punxarem una part i l'altra part la subjectarem al principi perquè no se'ns vagi cap endins amb una agulla de cap. Un consell, quan feu el nus, feu-lo així. No el feu per separat, perquè si no se us afluixarà i acabarà desfent-se. Així, les dues cues juntes i un nus, com tota la vida. Ara ja només ens queda tancar l'obertura. Jo ho faré a mà, però es podria fer amb un repuntet a màquina. Veieu? Ja el tenim. Si us ha agradat, doneu-nos like i subscriviu-vos al nostre canal. Ja sabeu que a partir d'ara el que farem és sortejar per Instagram el que cosim als tutorials. El proper sorteig serà del turbant i de 3 coleteros.